Tot el que amaguen els gasos és fruit de totes les investigacions en neurociència i amb l'estudi de la microbiota intestinal. Com hem descobert en els últims anys que l'equilibri dels microorganismes de l'intestí, és a dir, de la microbiota, i aquest equilibri d'aquests bacteris que són els responsables dels gasos, que ajuden a regular la nostra salut i la nostra absorció dels aliments, i alhora de regular la nostra funció central per estar motivats amb energia i tenir claredat mental als matins. Alhora, el desequilibri de la microbiota intestinal també està associat a un desequilibri dels gasos que nosaltres tenim a l'intestí i, per tant, de les funcions digestives. Aquest desequilibri de la microbiota intestinal s'ha vist per la relació entre l'eix intestí-cervell, que també afecta la funció cognitiva, la memòria, la concentració, el focus, l'energia que ens despertem cada matí. I està associat amb malalties neuroinflamatòries quan la microbiota està alterada. Problemes de migranyes, de concentració, de depressió. Al final, tots fabriquem gasos. Els nostres bacteris, quan interactuen amb els aliments, fabriquen una sèrie de gasos que, segons que menges, en fabricaràs d'un tipus o d'uns altres. Per tant, els gasos no són dolents, habiten dintre del nostre cos i regulen el funcionament general, el nostre estat d'ànim i la conducta de les persones. Falta que tinguem interès per saber com són els nostres gasos, que algú ens ho pregunti i que ens generi la pregunta per dintre quan acabem la conferència. A veure, sí, jo tinc els gasos que diu en Xavi que estan bé i els que no estan bé. Veiem que els gasos van apareixent en el procés digestiu. Nosaltres, quan comencem a menjar i a mastegar i fabriquem àcid per digerir els aliments, la digestió a l'estómac i a l'intestí prim, on s'absorbeixen tots els nutrients, van absorbint-se i arribant fins a finalment al colon, on hi ha els residus de lo que no s'ha absorbit a l'intestí prim, i es fabriquen uns gasos. Ja veurem que uns gasos fan soroll, uns altres són més silenciosos, però que no passaran desapercebuts. Al matí, quan ens llevem, després de moltes hores sense haver menjat, ens aixequem amb la panxa plana, desinflada. I és possible que abans d'anar al bany ja se'ns escapin els primers pets, o potser quan acabis d'anar al bany. La qüestió és que a mesura que anem menjant durant el dia, els bacteris van reaccionant amb els aliments que mengem i anem tinguent normalment més gasos. Per tant, és normal tenir gasos, i s'ha vist que la freqüència amb la qual anem al bany i com surten les femtes són predictors del teu estat de salut actual i del futur. Per tant, sabent cada quant vas de ventre i sabent com és la consistència de les caques, podem fer-nos preguntes si això, la microbiota intestinal, està ben equilibrada o no. Els aliments a l'estómac hi han d'estar-hi entre 2 i 5 hores. Els aliments a l'intestí prim, és a dir, 7 metres de recorregut, han d'estar-hi entre 2 i 7 hores i mitja, 8. I el colon és on els aliments hi estan més, on fermenten, perquè és on hi ha més bactèries de tot, el colon. Per tant, en aquests tres compartiments es van fabricant gasos en el procés digestiu. I tots desitgem el mateix, al final, que quan anem al bany fem un xurro allargat i que s'enfonsi. Això és senyal que tens una bona salut intestinal i un bon equilibri amb els gasos. Hi ha persones que diuen, ostres, Xavi, doncs jo vaig de ventre cada 2 o 3 dies. Tinc un trànsit intestinal més lent. Bueno, doncs això s'ha associat a vegades a problemes hormonals, perquè ho has identificat que durant el mes, en el cicle fèrtil, vas restreta, però amb la regla vas de ventre 2 o 3 vegades al dia, i és el mateix intestí, són les hormones. A vegades la gent té restrenyiment per problemes hormonals, altres vegades és per deshidratació i altres per disbiosis, per desequilibri. Altres persones diuen, doncs jo vaig de ventre 3 cops cada dia. Tampoc és normal. El trànsit ha estat massa ràpid. L'absorció dels aliments, poder, si el trànsit ha estat molt massa ràpid a l'intestí prim, poder no s'hauran absorbit bé. També anar 3 vegades al dia és senyal de que tens una disbiosi intestinal. Anem a separar per segments on es poden produir els gasos. A dalt de tot, a l'estómac, a l'intestí prim i al colon. L'estómac és on comencen la nostra digestió. Aquí els gasos que es produeixen a vegades els eliminem per la respiració o en forma de rots. L'estómac està molt, molt relacionat amb el descans nocturn. Per tant, tenir bé l'estómac està associat a descansar bé per les nits. I al revés, la gent que té apnea, que fa apnees a les nits, que ronca o que té insomni, són les persones que tenen gastritis, llagues a l'estómac o tenen reflux. Curiós que hi ha persones que es prenen pastilles per dormir i pastilles per la cremor d'estómac i encara no han descobert el que estem explicant aquí. Per tant, en algunes vegades, l'excés de gasos pel desequilibri de la microbiota intestinal ens porta a tenir problemes de reflux i problemes a la part alta i amb el descans a les nits. Es beneficien algunes persones de canvis alimentaris i decideixen fer coses que tensin aquesta vàlvula perquè no hi hagi tant de reflux mentre arreglem els descans a les nits, i decideixen no prendre cítrics, vigilar amb la xocolata, amb el cafè, el te, la menta, que empitjoren els símptomes d'aquests pacients. També poden aixecar el llit perquè el reflux no els afecti a les cordes vocals i
al matí no tinguin aquestes sensacions de mucositat que els hi ha pujat durant tota la nit. Tots intenten fer el possible per viure dignament aquest dia següent, no? Altres persones diuen, doncs jo no, a mi no em passa això a l'estómac, jo tinc problemes a l'intestí prim, tinc excés de gasos a la presó de l'intestí prim. Aquí no surten en forma de rots ni en forma de pets. Què passa amb els gasos aquí? L'intestí prim s'ha de fer la digestió i l'absorció dels aliments. Lo normal i esperable és que després de menjar no tinguis problemes i que es fabriquin una sèrie de gasos que es van diversificant i no hi hagi problemes. Ara bé, l'intestí prim i el colon, si abans l'estómac estava relacionat amb el descans a les nits, l'intestí i el colon està molt relacionat amb el nostre estat d'ànim, amb com portem l'estrès i com, què fem al nostre dia a dia, què fem amb la nostra hidratació. La gent que té excés de gasos al nostre intestí prim pot ser per culpa d'excés d'estrès o per deshidratació i que sigui per culpa de patògens. Hi ha vegades que són sobrecreixement de bacteris, hi ha vegades que són sobrecreixement de fongs o de paràsits o problema de virus o de tots. Hi ha gent que diu, Xavi, a mi m'han trobat de tot amb l'analítica de FEMTA i l'analítica del test de l'ALE. Tinc de tot. Això diu, bueno, no passa res. La qüestió és que avui en dia tenim tecnologia per diagnosticar això i tractar-ho. Mentrestant, la gent diu, Xavi, jo al matí m'aixeco amb la panxa plana, però a la tarda tinc com si estigués embarassat de 3-4 mesos. Diu la gent, que té els gasos tancats aquí a l'intestí prim. Bueno, veiem que aquí a l'intestí prim, mentre hi ha un intestí inflamat i un augment de la permeabilitat i, per tant, els tòxics s'absorbeixen i passen a ser sistèmics, la gent comença a tenir altres símptomes diferents als digestius. No només hi ha reaccions adverses als aliments, comencen a tenir problemes amb fatiga, amb problemes de depressió, amb problemes d'ansietat, depenent de les disbiosis, dels gasos. Uns veuen que milloren deixant el blat, altres veuen que milloren deixant el gluten. Altres diuen que m'han trobat intolerància a la lactosa i la fructosa. Si l'intestí està inflamat, és evident que no podrà fer les funcions d'absorció, ni lactosa, ni fructosa, ni histamina. Aquestes dietes no haurien de ser eternes. Altres persones se donen compte que els símptomes digestius empitjoren molt abans de la menstruació. Aquestes persones, potser el seu problema està al níquel, aquell níquel que amb les arracades de bisuteria he vist que em fan sang a les orelles i ja veig que tinc problemes hormonals i digestius que m'empitjoren abans de la regla. Doncs aquestes persones descobreixen que una dieta baixa en níquel, ara que el metall de la pell has vist que era sensible, potser en tu t'ajuda a estar més bé. Al final, la gent va seguint dietes perquè demà tingui un dia més digne, no? A part del procés digestiu i d'absorció, a l'intestí, sobretot a l'intestí prim, hi ha un moviment molt important, que és el de neteja. S'ha de netejar la casa. 2 hores després de menjar, apareix un moviment de neteja digestiu. Heu sentit això? La motilina, l'hormona que regula aquest moviment digestiu, la serotonina i la grelina també, el parasimpàtic, el de calma i digestió, ara comença a netejar. No toca menjar, toca deixar temps, 2 horetes. Per això a les nits és quan més temps hi ha a netejar l'aparell digestiu de residus d'aliments, de mucoses i bactèries que s'han pogut acumular durant tot el dia, fins a aquest últim raconet de l'intestí prim. Així al matí ens aixequem amb la panxa plana i desinflamada. Llavors, és important deixar temps, de temps a la neteja. Llavors, arriba els gasos aquí al colon. Hi ha gent que diu, doncs, jo tinc els gasos aquí al colon. Aquests es poden eliminar en forma de pets. Molt bé, hi ha gent que té un consum alt de fibra i té més gasos d'hidrogen i metà. Són gasos que surten a més velocitat. El promig és 10,9 km per hora. Hi ha vegades que surten a tota velocitat. I pot ser que avui, un dia, avui caminant ens hagi adelantat un pet i que sigui el protagonista de la meva conferència. Aquests gasos que augmenten quan nosaltres mengem fibra poden ser l'hidrogen, el metà o el CO2. Tots són saludables. Hi ha altres persones que mengen més proteïnes d'origen animal, per exemple, i els gasos són diferents i els metabolits que deixen són diferents. Són gasos que surten a menys velocitat i són més silenciosos. Però fan pudor. Aquests gasos en excés donen molts problemes digestius. Tot depèn de com decidim menjar al matí quan ens llevem, al migdia i al vespre, perquè al final del que tu menges, en mengen els bacteris. I cadascú té una mica el que es mereix aquí a l'intestí. Tots tenim gasos, depèn del que menges. Hi ha funcions molt bones de l'hidrogen. És un gas que no fa pudor, és antiinflamatori, antioxidant, millora el rendiment esportiu, dona energia, millora la fertilitat, la microbiota intestinal, ajuda a baixar la glucosa, els triglicèrids, el colesterol. Tothom vol tenir hidrogen. Necessites firmicutes bacteroidetes amb les analítiques perquè puguis fabricar hidrogen. Inclús es dona amb màquines d'aigua hidrogen afegit per millorar aquestes propietats saludables. Llavors hi ha bacteris que fabriquen metà i bacteris que fabriquen àcid sulfídric. Necessitem el metà. És un gas que ens protegeix per no tenir al·lèrgies, no tenir problemes de pell atòpica, dermatitis.
ens ajuda a tenir, a prevenir problemes cardiovasculars. L'àcid sulfídric, aquests pets silenciosos que fan pudor, aquests pets són saludables en petites quantitats, són vasodilatadors, per tant milloren la pressió arterial, ajuden a protegir la mucosa, a donar energia, són neuroprotectors, també els necessitem. El problema és quan hi ha un desequilibri d'aquestes bactèries que fabriquen aquests gasos. Aquí sí que comencem a tenir problemes i la gent em diu: Xavi, Xavi, a mi jo em sembla que tinc un problema amb el metà, jo dec tenir un excés de metà, perquè m'he donat compte que les meves caques tenen tendència a flotar, a donar restrenyiment. Són pets que fan, que no fan soroll i que no fan pudor, però tinc tendència a tenir restrenyiment. Llavors el metà en excés dona això, tendència a tenir restrenyiment, caques flotants, i afecta la fabricació de serotonina. La gent que té restrenyiment sol tenir baixos nivells de serotonina i està associat a problemes de depressió. A més, ansietat per menjar dolços, a guanyar pes per l'aire que respires, diu la gent. No menjo, però no m'ho mereixo anar guanyant pes. També pot ser que tinguin baix estat anímic, problemes de mal de cap, problemes de migranyes, per excés de metà. Curiós com problemes digestius ens porten al neuròleg i a diferents especialistes quan l'origen moltes vegades està a l'intestí. Altres persones diuen: doncs jo, Xavi, em sembla que tinc problemes amb l'àcid, amb l'hidrogen, tinc masses bactèries que fabriquen hidrogen, diarrees, pets que no fan pudor, surten ràpid, però tinc problemes amb les caques pastoses, diarrees. Altres persones diuen: doncs jo he de tenir excés d'àcid sulfídric, Xavi, aquest pet que dona pudor, caques diarreiques, i estan associats a més problemes d'ansietat, dolor crònic, fibromiàlgia, inflamacions del colon, mal de cap, problemes d'artritis. Aquestes persones amb aquest desequilibri de gasos pot ser que tinguin problemes. Al final, tots volem tenir un equilibri de la microbiota intestinal que està associat a una freqüència, a una consistència de les caques, que han de sortir xurros del número 3 i 4, que s'enfonsin. En canvi, quan hi ha un desequilibri de la microbiota intestinal, està associat a un desequilibri dels gasos i que la gent tingui tendència a tenir restrenyiment, caques del tipus 1 i 2, o bé que tinguis caques massa freqüents per una disbiosi intestinal i que tinguis caques dels tipus 5, 6 i 7. Per tant, cada dia tens l'oportunitat per veure com tens tendència a funcionar. Hi ha gent que viu amb la foscor de problemes de salut i ens hem pensat que tenen malalties cròniques. El 2017, gràcies al descobriment dels Premis Nobel, els van veure que hi ha possibilitats de regular el funcionament dels nostres gens que ens adapten a l'entorn on vivim. Són els descobridors dels ritmes circadians. Nosaltres, amb les decisions que prenem cada dia, podem posar en marxa l'activitat genètica que dona funció, que activa la funció biològica dels nostres òrgans. Per tant, segons què fem durant el dia, decidim on ha d'anar l'assignació energètica, perquè hi ha òrgans que treballen durant el dia i hi ha òrgans que treballen durant la nit. I l'energia està molt cara, s'ha de repartir, no pot anar energia i substractes energètics a tot arreu. I un dels estímuls més importants és la llum i la foscor, l'altre quan mengem i l'altre quan fem exercici físic. N'hi ha d'altres, però avui volia compartir això. Quan nosaltres permetem que la llum del sol entri per la pupil·la i estimuli els nostres receptors de la retina amb el nostre hipotàlem, posa en marxa la fabricació d'hormones d'estrès al matí, de manera que augmenta el cortisol i la noradrenalina, i aquí, durant el dia, es dona assignació a una sèrie d'òrgans que han de funcionar de dia. A la nit, després de la posta del sol, amb la foscor, es dona assignació energètica a altres òrgans, com per exemple el sistema immune i la neteja linfàtica del cervell. Per tant, el normal i esperable és que la noradrenalina al matí estigui alta, que tinguis energia, focus, motivació, energia i ganes de funcionar durant aquell matí, que tinguis gana, que la noradrenalina activa el colon descendent. Per tant, has de tenir ganes d'anar al bany, no a les 11 o a les 4 de la tarda, a les 11 del matí o a les 4 de la tarda. Has de tenir ganes d'anar al bany, si tot ha anat bé, al despertar al matí. No has de tenir fred, la noradrenalina activa la temperatura corporal. En canvi, a la nit, amb la melatonina, estimulada per la foscor, si és que els nostres ulls han tingut permís per veure la foscor i la posta de sol, perquè la llum artificial i la llum LED pot alterar això, el normal és que el cos es comenci a refredar, que tinguis les mans i els peus calents, que el cos es refredi i s'activi el sistema immune i la neteja linfàtica del cervell, perquè al matí tinguis el cap clarivident i, com era allò? Ara no me'n recordo. Això, quan passa això, que busques una paraula dintre el cap, la tens al punt de la llengua i no la trobes, és senyal que els tòxics aquella nit no s'han netejat bé. Tòxics que estan associats a malalties neurodegeneratives en un futur. Tot això és que no ha anat prou bé. L'altre estímul és quan menjar. Llum foscor i quan menjar. No tant què menges, sinó quan decideixes menjar. S'ha vist que els nostres gens digestius
s'esperen el menjar en hores diurnes. Per tant, creiem que les hores diurnes són les hores que s'han de menjar, respectant un dejuni de descans digestiu entre 12 i 16 hores nocturns. Per tant, no s'espera al nostre estómac que li entri menjar a les 6 quan despertes i és fosc o a les 10 quan ja és fosc. Sembla ser que la grelina, la hormona de l'estómac que regula la gana, es fabrica a les 8 del matí, a la 1 del migdia i a partir de les 6 de la tarda. I que les hormones de sacietat que es fabriquen a l'intestí es fabriquen a les 10 del matí, a les 3 de la tarda i a les 8 de la nit. Per tant, en aquestes franges, al matí, al migdia, al vespre, són les que probablement serveixen per sincronitzar-nos amb el nostre entorn, amb els nostres ritmes circadians. Perquè l'energia, ara, els substrats energètics vagin a l'aparell digestiu i la gent mengi i se senti saciat, que no tinguis gana tot el dia. Si esmorzes més i sopes menys i el sopar no ocupa la foscor i no hi ha alcohol, és probable que siguis capaç de descansar més bé les nits i al matí tenir major serotonina, més dopamina i estar més bé anímicament. L'altre factor important és quan decidim fer esport. Quan nosaltres decidim fer esport al matí, abans d'esmorzar, després del cafè o el te verd, per ajudar al pic de noradrenalina i cortisol quan els ulls veuen a través de la llum, que és de dia, l'exercici físic ajuda a crear temperatura al matí, activar-nos i a que el nostre hipotàlem sàpiga que ara toca que l'intestí funcioni, que tinguem energia i que ens ajudi a cremar greixos. La gent que vol cremar greixos, que vol entrenar exercicis de resistència i que vol dormir més bé a les nits i tenir millor claredat al matí, es recomana avui dia que facin esport abans d'esmorzar o abans de dinar. I la gent que té diabetis, la glucosa alta o que té ovaris poliquístics, a aquestes persones se'ls recomana millor fer exercici físic a la nit, entre les 6 i les 10 de la nit, sempre amb hores diurnes. Per tant, depèn de l'època de l'any i d'on vivim, hem de tenir en compte de respectar sempre, de fer esport amb hores diurnes també. Fer coses diferents d'això s'associa a alteracions dels ritmes circadians. Al final, hi ha altres factors que ens poden ajudar a regular i activar els nostres gens que regulen el funcionament dels nostres òrgans, com per exemple la regulació del badall. Tots hem de badallar. Com la temperatura corporal, quan ens dutxem amb l'aigua freda i quan ens dutxem amb l'aigua calenta. Llavors, la temperatura, el badall, són altres factors que nosaltres podem tenir en compte per regular on ha d'anar l'assignació energètica, perquè així no ens barallem durant molts anys de la nostra vida amb tipus d'aliments com si els aliments fossin els culpables de que tot això no em senti bé. Tot això que estava introduint ara ho deixarem per una altra conferència. Avui era per reflexionar sobre la nostra salut intestinal, dient aquest claim de preocupa't per l'intestí i desapareixeran les teves preocupacions. Bueno, fins aquí, doncs, moltes gràcies per la vostra atenció i molta salut a tothom.